Passen 4 minuts a 1:15 del migdia. Entrem a la recta final del magazín de Ràdio Sant Feliu i ho fem parlant de noves tecnologies amb el Carles Roca, senior manager de Seidor Open Trends. El tenim aquí als estudis. Bon dia, bona hora. Què tal, com estem? Estupendament. Avui parlarem d'un tema apassionant. Apassionant, sí, ho és. Però també acollona una mica. Què vols que et digui, Carles? Sí. Les coses com siguin. Perquè cada vegada que parlem d'intel·ligència artificial a mi se'm posen els pèls de punta. Però si a sobre l'apliquem a nivell domèstic, com que me la sento més a prop i encara fa més por. No, i tant, i tant. O sigui, la intel·ligència artificial avui en dia forma part de les nostres vides i ha entrat d'una manera, podríem dir, que no volguda o automàtica, no? Que sí, sí. Sobretot a través dels dispositius domèstics que o ens hem comprat noves versions d'aspiradores o de rentadores o de sistemes d'alarma, webcams, coses d'aquestes, i ja incorporen la intel·ligència artificial. No és el camp aquest de l'Internet of Things, però aplicat, diguéssim, amb intel·ligència artificial. No? Llavors ens trobem que hi ha càmeres que en reconeixen el moviment i saben detectar o diferenciar quan es cau una cosa o d'un soroll que fa un veí a quan entra una persona dintre la teva vivenda. No? I això ho diferencien i fins i tot la segueixen. O les rentadores que tenen... Només falta que la detinguin. Bueno... Ja veurem. Sí, d'aquí res caurà una xarxa i... Home, m'has donat una idea ara sí mateix. No? Sí, perquè mira, hi ha dispositius que permeten obrir i tancar la porta de manera remota, no? Això molta gent que té pisos llogats d'aquests de lloguer o vacacional, doncs ho fan, no? Però es podria arribar a programar, o sigui, no seria molt difícil que per lo menos el poguessis deixar tancat a dintre. Una altra cosa és que si, clar, troba alguna cosa i trenca una porta o trenca una finestra, doncs ja escaparia, no? Però impossible no ho és, eh? O sigui, una altra cosa és que igual és il·legal això que estic dient. Podria ser, també. No feu cas, radioients, d'aquest assessorament fortuit. No s'hi val, no s'hi val, aquest. Però sí, sí. Sí, mireu, els assistents virtuals, tots aquests assistents virtuals que hi ha ara porten intel·ligència artificial. Són molt diferents dels que hi havia abans, eh? Que preguntaves una cosa i te responien una altra, ara més o menys ja encerten bastant, no? La domòtica. No et pensis, que jo amb l'Alexa encara tinc problemes. Sí? Per què? Sí, perquè li demano una cançó i em diu, o artistes similars. I dic, no vull artistes similars, vull aquest artista. Ah, i no tindrà... Tens la compte Premium o de Spotify? Què ets a tenir la Premium? Ah, bueno, no sé si té alguna cosa a veure, això. Segurament. Però sí, no, la meva sogra també es queixa molt de que no li fa cas. Sí. No sé si és perquè no fa el que ella vol, que també podria ser, no? Sí. Llavors, clar, si no fa el que jo li dic exactament, llavors m'enfado. Però sí, jo ho he sentit, això, que a vegades posa... O similar. El similar està fet amb intel·ligència artificial, perquè relaciona per patrons grups que s'assemblen els uns als altres. No només per la data, sinó per l'estil musical, el tipus de lletra, perquè la gent que escolta un determinat tipus de grup també escolta un altre, llavors fa una mica una amalgama. O pel teu històric. Tot això compta, no? Sí. Doncs mira, la domòtica que deies abans també és un àmbit, no? O sigui, tots els aparells aquests que hi ha automatitzant la llar, les aspiradores robòtiques. Jo d'aquesta encara no en tinc cap, eh? O sigui, estic tentat de comprar-me una. Jo no ho veig clar. Crec que tindria massa entrebancs a casa. Massa entrebancs, no? Sí. És que fallen bastant, eh? O sigui, encara s'entrebanquen amb tot, no? Els cables, les catifes, tot això. Els que tenen gat els hi va molt bé, perquè el gat s'hi puja i mira, va fent. Mira, és un bon tema, eh? No, la meva no escapa. Com és una gata d'aquestes recuperades o el silvestrada, la veu com un enemic. Una mica escarpa, eh? Escarpa total, la veu com un enemic. Però sistemes de seguretat, els electrodomèstics, les rentadores, aquestes que calculen l'òptim, les plataformes aquestes de Netflix, que crec que això me'n parla una vegada, també porten intel·ligència artificial, no? Reconeixen els teus gustos, no? I els assistents de compres en línia, no? O sigui, abans, amb una cookie, més o menys sabien si t'ho havies comprat o volies comprar una cosa i llavors sortien els anuncis, però ara et van recomanant coses que ells creuen que podrien ser del teu interès, no? O sigui, jo què sé, si compres material de 4x4, pensen, bueno, doncs potser una manta li aniria bé pel cotxe o uns faros d'aquests de LED perquè posar una barra dalt. Bueno, sí. Tot va relacionant, no? I, evidentment, el reconeixement de veu i traducció, que ara n'estàvem parlant fora d'antena, no? Aquest és un àmbit, doncs, on ha arribat molt d'hora. Avui en dia tots fem servir traductors en línia, ja no són com aquests que fallaven bastant, el DeepL, per exemple, que és una best practice, no?, que funciona superbé,
i que ens és de molta ajuda a l'hora de traduir textos o interpretar textos jurídics o coses d'aquestes que necessiten un nivell de professionalitat molt alt, no? Vull dir, ha arribat a tot arreu ja. I fa un any i pico parlàvem que era una cosa com estranya, però ara ja no, ara ja és... No. Està al dia a dia, no? I bueno, fins i tot amb monitorització de la salut. Aquest és un altre tema que bueno, potser és l'últim dispositiu que ha arribat, no? Aquest dels, tu em portes un veig d'aquests intel·ligents, no? Que, home, que van marcat... Molt intel·ligent no. No és. No, però la intel·ligència no la té dintre, La té al núvol. Això és important dir-ho, perquè si no, si perdo el rellotge i perdo la intel·ligència, no? No, està allà. Tot està allà, que de fet és part de la gràcia que té, no? Perquè... Aprèn de tu i de molts altres, no? Però tots aquests temes de salut... Que a mi em fa gràcia també la gent com s'imagina el núvol. Sí, per què? Perquè se l'imagina tal qual. Ah, allà dalt, sí. Bueno, jo fa molts anys, és una broma el que vaig dir ara, però tenia un client que em va dir cloud computing. Em va confondre les sigles i em va dir clown, pallasso en anglès, no? Computing. I vaig dir, bueno, vale, sí, però... Una mica, però no. Una mica, no. A veure, es diu el núvol perquè d'alguna forma tots els servidors estan ubicats físicament en un lloc, o sigui, existeixen físicament. Sí. El que passa que estan tots com interconnectats. Si podries tenir... Aquí a Espanya, per exemple, Amazon té una part molt important de servidors ubicada a Saragossa, però també en té a França, a Anglaterra, a molts països, a Irlanda. Llavors, el que fa és que tot està interconnectat i es balanceja. Quan una cosa està molt ocupada, fa servir una altra. I com hi ha un fenomen que és la latència, encara que vagis a la velocitat de la llum, no? Doncs triga un temps, no? Un petit temps, i tot això que en informàtica es nota. Llavors, s'intenta que la latència sigui la mínima i que llavors tu tinguis el servidor que més a prop està teu, per dir d'una forma, no? Quan graves una cosa. Però l'avantatge del cloud és que, en teoria, si, a diferència de tenir tu un ordinador a casa teva o un servidor a la teva empresa, si aquell servidor s'espatlla i no tinguessis un backup, doncs, bueno, tens un problema molt gros. En canvi, amb el núvol, doncs, la informació està replicada en diverses bandes al mateix temps. I això fa que, bueno, la recuperació davant de desastres i també el risc d'infecció per virus o atacs és menor, perquè tu no pots comparar la teva capacitat com a pime de protegir la teva informació amb la que té Amazon, Google o la que té Microsoft, no? És que et guanyen, no de golejada, d'infinita goleada. Sí. Llavors, aquest té moltes avantatges, la cloud. Si voleu, un dia fem un programa per parlar-ne. Vinga, va, sí. Però diguéssim que no està al núvol. O sigui, està físicament, però distribuït. I això m'ho deies pel meu rellotge. Sí, perquè guarda les dades, les dades les processa i analitzen patrons d'ús comú, no? És a dir, si, per exemple, una persona que està a punt d'infartar-se dona una determinada senyal a les pulsacions o el que sigui, doncs, bueno, són alertes que es poden anar programant, però sempre s'han de basar en la inferència, no? És a dir, en que hagin passat les coses de veritat, no? I bueno, després hi ha altres coses que són més d'intel·ligència... Bueno, això són temes d'intel·ligència predictiva, ¿vale? Però hi ha altres temes que són d'intel·ligència generativa, no? Que és, per exemple, el del xat GPT és intel·ligència generativa, és a dir, crea un contingut a partir d'uns inputs que li has donat, no? Sí. Però la informació del teu rellotge està allotjada al núvol, encriptada i tot això, protegida, però sí que està. I l'empresa, quan tu el compres, ja l'autoritzes a utilitzar la teva informació per a fines mèdicos i tal i qual. Segurament... Allò que fem, d'acceptar. I igual també s'està aprofitant per altres finalitats, no? Probablement. Saps? Sí. Avui, dels clients que tinc de l'àmbit mèdic, molts d'ells fan... Bueno, tots, vull dir, molts d'ells, tots fan anonimització de les dades. Perquè, o sigui, s'utilitzen per investigació mèdica. És superimportant. Sense això la ciència no avança. Però, clar, no es pot deixar legalment les teves dades amb un CD-ROM, que dèiem fa uns anys, no? Amb un pendrive. Té, xato, aquí tens la base de dades i fes el que vulguis. No, s'havien donat casos, de trobar expedients a les escombraries. Sí. Doncs ara imagina't, amb la facilitat que hi ha de transmetre informació, el tema s'agrava, no? Per tant, hi ha tot un capítol que és el tema del data management, que és la gestió de les dades corporatives i, bueno, en fi, és... Tot un àmbit, inclús professional. Si algú està dubtant ara amb quins estudis fer, doncs els estudis de data tenen un gran futur. Molt bé.
Doncs bueno, el resum és això, que avui en dia la IA està a tot arreu, no? Sí, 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 i a casa també. I a casa també. El que passa que potser hem de fer un pas endavant, no? Jo crec que ara estem en un punt en el qual hauríem de trobar quines eines ens ajuden a títol personal a ser més productius a nivell personal o inclús al nivell de la feina, o també en els nostres hobbies, no? I a les nostres aficions, perquè hi ha eines que fan de tot. O sigui, hi ha eines que, per exemple, si tu ets aficionat a la música, doncs trobes eines per composar, eines que t'ajuden a aprendre música, eines que t'ajuden a masteritzar, i abans, fins i tot, hi ha una eina que fa la teva ràdio personalitzada, no? Que et permet, doncs, dius, mira, jo cada hora vull que em facis un resum de les notícies d'aquest àmbit, te les fa i, mentrestant, posa música d'aquest estil. I aquesta eina és com si fos la teva ràdio personal. Després, igual li preguntem, comentàvem abans fora d'antena, dic, si quines festes hi ha a Sant Feliu, et confon Sant Feliu de Codines amb Sant Feliu de Llobregat, sí, sí, si no ho especifiques. Això passa, sí, sí. I això pot passar-te, no? Però bueno, tot va avançant, no? I, Carles, quines són aquestes eines d'intel·ligència artificial, podríem dir, més comunes, no? Les que sí. Més... Mira, jo diria que hi ha una que s'utilitza molt, no, que és fora de rànquings, no, que és el ChatGPT. I aquesta ha triomfat. En un any pràcticament tots hem aprendre a utilitzar-lo. I si no l'utilitzeu, ara us dono algunes pistes de les coses per les que serveix. I després tenim moltes altres en molts àmbits. No? Mira, però si anem al ChatGPT, vale, que té diverses versions en virtut de si són de pagament o no ho són, i també hi han de diversos fabricants, no? Equivalència. Mira, la primera és l'assistència educativa, vale? Aquesta permet fer o ajudar els teus fills o que els teus fills s'autoajudin a fer les feines escolars. És molt útil, tant per preguntar-li, oye, com es resol aquesta equació de primer grau, tu li poses i ell t'ajudaria i te la resoldria, o donar-li pistes o preguntar-li coses, o inclús t'ajuda a fer el guió d'un treball de l'escola, no? Això... està bé, i també per investigació, també. També serveix. I per aprenentatge d'idiomes, és a dir, ChatGPT parla molts idiomes, és a dir, tu li pots dir que directament et doni un text escrit o li facis una consulta de com es diu una locució determinada en un idioma, te la diu en un altre, no? Organització i planificació, gestió del temps, planificació d'esdeveniments, t'ajuda amb el seguiment dels pressupostos mensuals, no? Cuines i receptes, que això hi ha molta gent aficionada a cuinar, no? Doncs tu li pots plantejar, escolta, me pots fer una dieta baixa amb, jo què sé, anava a dir hidrocarburos, no? Hidrocarburos no seria. Home, hauria de ser bastant baixa en hidrocarburos, per no dir nula. Nula. Sí, pot ser. Amb hidrats de carboni, no? Doncs igual també te la fa. I amb un règim de 800 calories, te la troba. A veure, i consells culinaris, planificació de menús... Et fa comptes, també. Es pot inventar un compte, jocs i passatemps. Vull dir, té moltes coses, no? Salut i benestar, vull dir, suport tècnic bàsic. És a dir, escolta'm, em falla això de l'ordinador. Què creus que pot ser? I li preguntes si t'ho fa. De fet, això ja fa temps que ho fem amb el buscador, no? Del Google. Sí, sí. Sempre que tenim algun problema amb el portàtil, ho busquem. Amb el mòbil, no? Com resetear? Sí, ell el que fa molt al ChatGPT és que ell va buscar de fer la informació a diverses fonts. El que passa és que per ell no totes són igual de creïbles i també les organitza en virtut de la possible credibilitat que tenen. No li dona la mateixa credibilitat a Wikipedia, que és una font regulada, o a un diari, ¿vale? Que amb un blog que hi ha una persona que ho ha escrit o amb un contingut d'un fòrum. ¿Vale? O sigui, tot això... està mesurat, no? Però, bueno, diguéssim que cada vegada està més personalitzat, no? L'escriptura creativa, arts i manualitats, vull dir, tot això li podem preguntar. I aquí surt un tema super important que jo us recomano que, si teniu ocasió, és que per treure-li bon profit s'ha d'aprendre a escriure bé les preguntes, no? És el que es diu el prompting. I fins i tot té alguns comandos que permet que sigui més eficaç amb el tema del prompting. Llavors, si busqueu directament per Google documentació sobre prompting en ChatGPT, doncs això us anirà molt bé perquè guanyareu bastanta productivitat. A vegades pot ser frustrant, que, com dèiem això d'abans de la sogra, que no troba allò que vol, doncs és perquè és important preguntar-li de forma adequada, no? O les frases ben construïdes. Clar. Va millorant, cada vegada li preguntes pitjor i contesta millor. Però quan millor li preguntis, millor respondrà, no?
Això és, una primera eina que jo us diria que val la pena. I llavors hi ha una cosa interessant. A banda de les típiques de preguntar i obtenir respostes o redacta'm una carta per a presentar la baja en mi empresa. Que un això, discurs. Això m'ho han fet, eh? També et dic que sí? Jo les he detectat. O sigui, jo les he detectat, que la gent quan em demana, oye, que me vull de l'empresa, dius, ostres, este estilo tan polite que m'has fet servir, jo crec que no va... No és propi teu, no? No és propi teu. Per això dèiem que fins i tot és curiós perquè li pots demanar que t'ho redacti amb un determinat to de veu. Això els publicistes ho fan molt, perquè avui les webs també tenen aquest tema del to de veu. Doncs tu fas i li pots dir, oye, en un tono informal, ¿vale? O en un tono de colegueo, i t'ho escriu. O en un tono irónico, això seria el to, no? Doncs llavors t'escriu aquell text que tu li has demanat amb aquella línia o amb aquell estil. Però una carta d'aquestes de comiat amb to irònic... En to irònic, estaria bé, estaria bé. Mira, se m'ha acudit una cosa, la carta als Reis Mags es pot demanar amb ChatGPT? Proveu-lo, proveu-lo a casa. M'agradaria veure si poseu algun comentari al YouTube, perquè avui estem retransmetent també en format YouTube. Allà ho podem contrastar, a veure quin resultat us ha donat. Però mira, una cosa que molta gent no sap del ChatGPT, li pots demanar que faci una presentació de PowerPoint, que a vegades dius, ostres, jo és que de colors o d'estil, això, sóc una mica negat, doncs li pots demanar que faci una presentació de PowerPoint. De dues maneres, una que li proporcionis tu el text que vulguis que d'alguna manera vagi sortint i ell t'ho anirà fent, o uns apunts que tens fets amb Word, el que sigui, amb gràfiques i fotografies, llavors ell et va fent la composició, li poses més fàcil, o directament li dius sobre este tema i, bueno, tu escriu. Ell no té capacitat per mostrar-t'ho online, el que et farà és un script. Un script és com un llenguatge de programació que tu després te'n vas al PowerPoint i dius importar script i allò tu llegeix, tu interpreta i t'ho mostrarà. Ostres, vale? Tu. És curiós. I després hi ha una altra cosa que també t'ajuda en temes d'Excel i d'això. Aquí el de Microsoft va una mica un pas per endavant de ChatGPT perquè té una eina que es diu Copilot que permet doncs, ajudar-te en temes de, per exemple, fer gràfiques o escolta, m'he encallat amb la fórmula buscar-ho bé, que molta gent s'encalla amb aquesta fórmula, i ella et va guiar. No, ara haz esto. I ara selecciona el rango. O per què no proves a utilitzar l'altra fórmula que haria esto otro? Llavors, et guia molt bé. Vale? O maquetar una determinada taula amb un format, doncs també t'ho fa bé. I això t'ho fa automàticament. Està utilitzant intel·ligència artificial per fer-ho. I són dues coses que ben utilitzades guanyem productivitat, perquè fer una presentació en PowerPoint ben feta, home, trigues un temps, no? Sí. I amb l'Excel, si no domines gaire, doncs també t'encasquilles, no? Amb les notes d'avui, us posarem en el YouTube, si voleu, us deixarem com es fa tot això, perquè és molt llarg d'explicar per la ràdio, però ho hem recopilat i ho tenim aquí. I això us pot servir, o sigui, podeu provar-ho i us funcionaria tant per PowerPoint com per Excel, no? És a dir, són coses útils. I l'altre tema seria on podem trobar llistats, no?, d'altres eines d'intel·ligència artificial que us puguin servir per al dia a dia i a les vostres aficions. Per això us recomano una pàgina que es diu There's an AI for that. També ho posarem perquè això, si no domineu l'anglès, és complicat. .com. Llavors, això és una pàgina mantinguda per un col·lectiu de gent que es dedica a buscar totes les novetats que hi ha d'intel·ligència artificial d'eines variopintes. I està molt bé, perquè tu li assenyales un àmbit i tu pots registrar com a usuari i dir, mira, escolta, jo vull que m'informis de totes les eines que tenen que veure amb edició d'àudio. Per exemple, el nostre tècnic interessarà això. Doncs tu et subscrius amb aquest àmbit, marques les opcions que vols i ell te'n va enviant cada setmana o cada mes, amb la freqüència que tu vulguis, les novetats que hi ha dintre d'això. Això està molt bé, perquè no cal que investiguis. Vale? Llavors et va enviant tot el nou que hi ha. Llavors em fareu creus, del tema de música, les barbaritats que arriben a haver-hi. Hi ha de tot. Fins i tot ja no és qüestió de coses de modular la veu i autotune, sinó que fins i tot hi ha eines que t'ensenyen a cantar bé. O sigui, és tremendo. Vale? Vull dir, ja... Però vols dir que cantes tu? Bueno... Cantes perquè tu. Al final amb tanta... Bueno, tu pots cantar i pots fer que tu cantis una altra veu diferent de la teva. Això ho feia l'Enrique Iglesias. Ah, sí? No ho sabia. Sí. No ho sabia. No, jo sabia que l'Enrique Iglesias l'havien enganxat alguna vegada que desafinava. Que haig de dir, en favor del músico, que això passa moltes vegades perquè posen un in-ear
que està molt alt o està molt baix i et confons amb el xivato que tens a terra. Llavors tu realment no saps en quina nota estàs cantant. Llavors cantes intuïtivament, però clar, el que sent la gent és... Per això veurem moltes vegades que els músics es tapen una orella, perquè intenten escoltar-se amb ells. Quan hi ha molt de soroll de fons, és difícil escoltar-se. Però lo d'Enrique Iglesias no ho sabia. Bueno, ara fa temps, no?, que no fa cap disco, aquest home. Sí, per alguna cosa serà. Bueno, no sé, però... Home, li va anar força bé, li va anar força bé en un principi. Doncs, bueno, amb aquesta pàgina podeu trobar. I aquí és interessant, perquè les teniu organitzades també, per si voleu veure tendències, amb dos criteris. Unes que són les més votades, és a dir, gent que l'ha provat, diu la seva opinió, que això està bé, perquè trobaràs gent de l'àmbit professional que diu, mira, jo l'he utilitzat per això, i això et dona idees. I les que són més populars, que no coincideix una cosa amb l'altra, val? Un exemple molt clar, hi ha una aplicació que és molt popular que diu la nòvia virtual, vale? Inútil no ho és gens. Bueno, jo l'he provat, ara us explicaré el que m'ha passat, perquè... i que és una mica la raó, entenc jo, per la qual... és molt popular, però té molt poques puntuacions. Vale? I no és perquè la nòvia no faci el que tu li dius, vale? Sinó perquè la nòvia directament passa de tu. És que és una mica el que m'ha passat. Jo però és molt real, no? És molt real. Podria, però, sí. Bueno, ara anava a dir històries personals, però sí. A mi em va sobtar, perquè li vaig preguntar... és un chatbot que té... la interfície amb la que es relaciona amb tu a través de Telegram. Llavors, la primera pregunta que li vaig fer és... em va fer ella, de què vols que parlem avui? I li vaig dir, home, no ho sé, és que sóc una mica... No, perdona, m'equivoco. Em va dir, estic sola a l'habitació. De què vols que parlem avui? Que jo no sé què volia dir amb això. Si és que estava sola i volia que, no sé, intimar... O és que per dir que estava sola, que no hi havia ningú més que escoltés la conversa. No sé exactament a què es refereix. Però la meva pregunta següent va ser... doncs mira, no ho sé, perquè sóc una mica tímid. I em va dir... Vale, d'acord, no em molestis ara, que estic molt ocupada. Va pensar, home, ja t'has enfadat i no hem començat a xerrar. Vaig dir, quin desastre, caram. Bueno, vaig tornar a intentar-ho, a veure si i tal. I em va tornar a contestar el mateix, no? Sí. Llavors jo vaig deduir que aquí el problema és que tenia molta concurrència d'usuaris. Vaig veure que hi havia com 200 i pico en aquell moment en línia, utilitzant l'aplicació. I com és una aplicació gratuïta, doncs segurament ho té limitat. Crec una bici, després hi ha el sistema de pagament, que llavors igual es torna més simpàtica o més atenta, o es preocupa més de tu, saps? Segurament és més atenta. És més atenta. Segur. Sí, perquè pagant Sant Pere canta. Llavors, clar, llavors ja no estem amb el terreny de les nòvies o les amigues de pagament, no? Ja. Però, bueno, aquesta és una aplicació... molt baixada, però molt baixada, poc valorada. Poc valorada, vale? Per exemple, molt valorades... Quines estan? Totes les de fer webs automàtiques. Mireu, vaig posar una de fer una pàgina web per vendre micròfons i em va trobar automàticament tots els factors de compra de la gent que ven micròfons. Micròfons de cerca, de lejos, dinàmicos, de petaca, tots els tipus de... I ell el que fa el sistema és que amb 4 o 5 preguntes et construeix una primera pàgina. I això, dius, home, ja sembla prou bé. Segurament, evidentment, no està acabada, però li podries donar el botó de publicar. Et falta molta més informació, com per dir, mira, la meva direcció és aquesta, el meu telèfon de contacte és això, les fotos, posaré les fotos dels meus productes, no d'aquestes que t'has inventat, vale? Que algunes se les inventa amb intel·ligència artificial. Sí. Vale? Però, bueno, ja és un punt de partida. Ja no tens el síndrome del libro en blanco, no? De la libreta en blanco. Dius, home, has de fer una web per vendre això i no sé per on començar. És un primer pas. I funciona molt bé. Unes altres que també estan molt ben puntuades són les que tenen a veure amb temes de màrqueting. Amb màrqueting, curiosament, hi ha una de les tècniques que és intentar conèixer bé els teus compradors potencials. Hi ha una cosa que es diu el buyer persona, que és una personificació del teu comprador. Diu, pues jo què sé, buyer persona, mujer que vive en el extrarradio, de mediana edad y que tiene una renta entre tanto y tanto, y que tiene 2 hijos y que está preocupada por los temas de salud y los temas familiares. Bueno, pues això
és un buyer persona del teu producte, no? Molt bé, llavors, els de màrqueting moltes vegades li fan preguntes al buyer persona, és a dir, com reaccionaria el meu comprador potencial amb aquesta circumstància? I això l'utilitzen molt per intentar customitzar els seus productes o fer ofertes que puguin ser més atractives per aquell col·lectiu, per dir-ho d'una forma. Normalment una empresa no només té un buyer persona, té diferents, val? Però no en té gaires, no? En general, una empresa normal, de, jo què sé, si venguessin micròfonos, doncs igual en té 4 o 5, val? Molt bé, doncs a la simulació de les respostes d'aquest buyer persona està molt bé perquè t'evites molta feina d'investigació i tenen un èxit tremendo. O sigui, tots els marketers les fan servir moltíssim, però també les d'edició d'imatges, les d'edició d'imatges o creació de contingut, les de crear, per exemple, tags de vídeo, hi ha una molt valorada, que, per exemple, amb l'Instagram moltes vegades fem una foto, no? Quan, amb finalitat professional o semiprofessional. Dius, home, ara escriure aquest rotllo que et demanen per posar a sota, dius, home, sempre costa una mica, què has de posar perquè la gent li interessa, o quins hashtags poso perquè li surtin amb el carro de cada persona quan estàs mirant, no? Doncs t'ho fa automàticament. Interpreta la foto. Jo li vaig posar ahir una foto que era d'un pistoler, ¿vale? I automàticament em va fer una interpretació i em va dir, mira, pues bienvenido a tal sitio del viejo oeste donde encontrarás las atracciones más interesantes. Hashtag oeste, pistola, no sé què, tal. Trobava diverses coses que eren indicatives del contingut que tenia aquella foto. Curiosament, aquella foto la vaig fer també amb una eina d'intel·ligència artificial, perquè li vaig donar... resumeix-me la cançó de Hey Joe, del Jimi Hendrix, amb una fotografia. I em va sortir aquest pistoler. O sigui, era Jimi... Era Joe amb la pistola, amb la que mata a la seva dona. Ostres. Bueno, a la seva vella, que diu a la cançó, no? Doncs era una foto que semblava real i no ho era, eh? O sigui, però... aquella persona no existia, l'havia creat. Doncs, bueno, i aquest mateix producte el vaig utilitzar per això. Però aquests tenen moltíssim, moltíssim èxit, moltíssim. Carles, ho hem de deixar aquí. Ja sé que són interminables les eines que tenim d'intel·ligència artificial. I tant. Però, vaja, hem dit una mica les més... Les línies. I us recomano això, que aneu a aquest portal i busqueu. I trobareu una eina que també he utilitzat per preguntar-li què caldria fer per demostrar que Cristòfol Colom és jueu valencià. Tema polèmic d'aquesta setmana. Sí, exacte. I és curiós, perquè et diu diverses pautes d'investigació. Hi ha una eina que ho fa i això està molt bé. Podria perfeccionar la feina d'aquests investigadors. Doncs sí, no? Sí, sí. A veure si la fan servir. Carles Roca, senior manager a Cider Open Trends, moltíssimes gràcies per aquesta secció de noves tecnologies. Gràcies a vosaltres. I fins aviat. Esperem que el mes que ve. El mes que ve. Estupendo. Adéu. Adéu.